terrassa és una mica incòmoda, però sí que ens permet visibilitzar d'alguna manera el fet de que estem parlant de persones empresonades, no? Aquest dissabte 13 d'abril, la campanya Tanquem els CIES va fer una crida per participar en un flash mob per denunciar que segueix l'opacitat als centres d'internament d'estrangers i exigint el seu tancament. Un recorregut cèntric sortint davant de la comissaria de Via Laietana, passant per plaça Sant Jaume, les Rambles, fins a la Rambla del Raval. Allà s'han fet una foto de família en solidaritat amb totes les persones que en altres manifestacions per diferents temes han resultat ferides per les pilotes de goma dels antiavalots dels Mossos d'Esquadra, com ara l'Esther Quintana. A cada parada del flash mob s'ha llegit el manifest exigint el tancament dels CIES arreu de tot l'estat. Un centre d'internament d'estrangers és una instal·lació on una persona estrangera pot estar tancada fins a 60 dies pel sol fet de no tenir la documentació en regla, un lloc amb pitjors condicions que una presó. Donde algunas personas no se pueden ni comunicar por falta de intérprete. Donde se les quita el móvil al entrar y la comunicación con familiares y amigos se limita a unos minutos con presencia policial y separados por mamparas. Es un lugar donde se vulneran todos los derechos humanos. La campanya pel tancament dels CIES denuncia que s'hi vulneren els drets humans de les persones estrangeres. Els convocants de la protesta també han criticat la recent proposta de nova regulació d'aquests centres per part del govern central, assegurant que l'únic que es vol fer és canviar-los el nom i, a més, privatitzar una part de la gestió. La falta de voluntat política per garantir els drets humans de les persones internes i no és més que una operació de maquillatge dels CIES totalment insuficient. Fa més d'un any que venen denunciant l'existència dels CIES, on la situació segueix sent igual d'opaca. En aquesta ocasió no han anat els CIES amagat al carrer E4 del polígon industrial de la Zona Franca. Amb aquesta acció han portat els CIES al centre de la ciutat, per visibilitzar la seva existència, oferint una bonica postal als milers de turistes que passejaven dissabte al matí pel centre de la ciutat. Si no tienes documentos, puedes entrar al CIE cualquier día. Aquí estamos viviendo como animales. Muchas personas no se duchan porque hace mucho frío y no hay agua caliente. Y la comida no solo es poca, sino también malísima. Por la noche, cuando estamos en la habitación para dormir, nadie puede salir hasta las 8, aunque necesites ir al baño o te sientas algún dolor. Estas cosas las digo porque las vivo. Llevo aquí 32 días y puedo estar hasta 60 días y un día de aquí es como un año de sufrimiento de verdad. Quiero salirme de aquí aunque me lleven a mi país con fuerza. Soy un chico senegalés.